Presidente del grupo, tiene la palabra para el turno a favor y usted, diputado Fran Ferri. Señorías, después de escoltar a ir al señor Beiber, dirnos chavistes y moltes altres coses, podía dir así, pujant a Estratrona, aquella mítica frase que va a dir el señor Chávez a la Asamblea General de la ONU, dient que aquí huele azufre. Pero puja así a dir que el que fa es olor a fum. Fa olor a fum del que ahir ens va a intentar vendre el señor Fabra. Un president de la Generalitat acabat i conscient de que està acabat. Prometent coses que sap que no pot complir i gastant-se diners que sap que no té ni vol reclamar. Un president acabat encapçalant un govern que tanca dos dècades negres en la història dels valencians i les valencianes. Acabem aquestes dos dècades amb un discurs made in Partit Popular, un discurs fora de la realitat, lluny del sentir i de les preocupacions de la majoria de valencians i valencianes. Jo em confesse part d'aquesta majoria que no se sent representada pel discurs de Fabra. D'aquesta majoria que quan escolta Fabra que promet un nou pla d'ocupació, recorda que quan demanen una ajuda per a autònoms tarden anys en cobrar-la. D'aquesta majoria que quan escolta Fabra prometre vivendes de l'IPSA en venda, pensen que el que necessiten són lloguers a preu assequible, que es frenen els desnonaments i que es paguen les ajudes impagades a les vivendes del BPO. Soc part d'aquesta majoria que quan escolta Fabra parlar de crear un nou centre d'investigació, pensa en els milers d'investigadors i investigadores que han hagut de marxar de la nostra terra perquè així es tanquen centres de recerca i s'ofega als instituts tecnològics. Soc d'aquesta majoria que quan escolta Fabra parlar de l'empleo juvenil, pensa que serà empleo juvenil per a seus, per als seus enxufats en el IBAG, perquè la resta només pot triar entre la maleta o la precarietat. En definitiva, soc part d'aquesta majoria que no ens creiem a Fabra. Segons les pròpies enquestes de la Generalitat, eixes que nosaltres hem aconseguit que es publiquen, soc part d'aquests 9 de cada 10 valencians i valencianes que no confiem en el president. Però aquesta majoria no vol que continuem fent l'autòpsia d'un govern mort, acabat, d'un règim que agonitza. Aquesta majoria ja ha superat aquesta etapa. Ja ha passat pàgina a l'època dels saquets, la corrupció i l'enxufisme que ha representat el Partit Popular. Aquesta majoria espera de nosaltres que parlem d'alternatives, que passem fulla d'esta etapa negra, tal i com ells ja han fet. Aquesta majoria espera de nosaltres que dibuixem un altre govern. Ells i les joves esperem un govern que garantisca el nostre dret a viure a la nostra terra i amb la nostra gent. Esperem que els governs no subvencionen contractes basura, sinó que lluiten contra la precarietat i contra l'explotació. Un govern que sàpiga fomentar una indústria que siga més productiva, eficient, sostenible i que puga pagar millors salaris als seus treballadors i treballadores. Els i les joves no volem passar-nos la vida servint copes als rics del nord d'Europa. Els i les joves volem aportar el nostre coneixement, la nostra formació, la nostra energia per a reconstruir la nostra terra i fer del nostre país un millor lloc per a viure. Esperem un govern que aprofiti aquestes idees i no tracta els joves des d'un punt de vista del paternalisme insultant. Les nostres xicotetes i mitjanes empreses esperen de nosaltres que la Generalitat deixi de ser un obstacle i passi a ser un facilitador. Esperen que tinguem una banca pública d'inversió que confiï en els seus projectes, que coordinen el sistema financer valencià per a donar-los crèdits, que els oferin lloguers assequibles per a instal·lar els seus negocis, un govern que es crega en la innovació, que aposta per models que tenen èxit ja a tot arreu del món. I les dones esperen que fem possible d'una vegada per totes que a igual treball, igual salari, que la Generalitat les assessore sobre com exigir judicialment aquesta igualtat salarial. Les lesbianes, gais, transexuals i bisexuals esperem un govern que faci tot el possible per a desterrar les agressions i la discriminació que es pateixen tots els dies. Els nostres investigadors i investigadores esperen el suport i no cartes d'acomiadament. Esperen que la política científica es duga de forma professional i no en base a simpaties ideològiques, polítiques o ocurrències electoralistes. En definitiva, eixa gran majoria de valencians i valencianes esperem un govern que treballi per la nostra felicitat del dia a dia, per a poder viure millor. I això vol dir que esperem un govern que tinga valentia d'exigir allò que ens pertoca, que no li tremole la mà per a reclamar
denunciar i portar als tribunals a Rajoy o a qui estigui en Madrid per aconseguir el deute històric i un nou sistema de finançament més just. Eixa gran majoria que ja existeix a la societat en 2015 es traslladarà a aquestes corts per a construir aquest gran canvi que necessita la nostra terra. La legislatura que ve, evidentment, no serà la legislatura del Partit Popular. Tampoc serà la legislatura d'altres partits del sistema que ja sabem el que diuen quan no governen i el que fan quan governen. La legislatura que ve serà la legislatura del canvi, de la superació d'un sistema que ha caducat. I els protagonistes d'aquest canvi, d'aquest nou sistema, seran les persones, serà la gent, totes i cadascuna de les més de 5 milions de persones que viuen a la nostra terra, que volen viure millor i que mereixen viure millor. El nostre compromís és escoltar a aquesta gent. El nostre compromís és treballar amb aquesta gent. I el nostre compromís és intentar representar a aquesta gran majoria que ha dit prou i que vol un país millor. En les propostes que els presentem, creiem que tot això serà possible. Moltes gràcies.